Et juro que et volia venir a veure després de l'accident, però em feien no sé què i anava passant el temps i cada cop em feia més vergonya. Mira, jo també podia haver provat de buscar-te, però no volia que ningú em veiés així. Però com se li passa pel cap suggerir-li una cosa així a un paralític? Prou pena teniu ja els que esteu així com per haver d'amoïnar-vos per buscar parella. La mare que... Oh! Que tinguem discapacitat física no vol dir que siguem discapacitats emocionals. Però, tio, per què no el pilles a Estació Nord, que et queda més a prop del banc? Ah, només que no tenen ascensor. I la caiguda lliure en cadira de rodes no és el meu esport preferit. Estic tarat, sóc tímid, lleig i poca cosa. I el que tothom es pensa quan em veu a la cadira és que sóc impotent. Amb aquesta propaganda, qui collons vols que et fixi en mi? Jo també anava borratxo. Però que no és veritat. I tant, que si ens vam mamar 2 litrones. Jo la primera i tu la segona. Però com te'n recordes si fa 18 anys? Perquè va ser la nit de l'accident. Ai, tot em dóna voltes, què em passa? Això, digues tu, què has fet, criatura? L'he vista Aquí, rei meu, aquí. en Cristo. Hòstia, ha estat a punt de palmar-la. No, en Christopher Reeve, Oh, qui és? Qui és aquest? en Superman.